Bueno, avui he decidit deixar de fumar. Estava jugant amb el meu fill i ha començat a dir: "Mira, mama, aquest Playmobil se'n va a la terrassa a fumar un cigarro." I m'he quedat parada, espantada. Així que he trobat la meva motivació. Avui deixo de fumar. I he pensat que potser us aniria bé que us expliquessin les meves sensacions durant tot un any. A veure què tal.